L'illa del carrer dels ocells, d'Uri Orlep, amb il·lustracions d'Ora i Tant, de l'editorial Jo Llibre. Des que vivíem al gueto, al carrer dels ocells, els nens dels voltants anàvem a la casa que hi havia al número 78 a jugar a fet i amagar, i a tota mena de jocs de guerra, secrets. Els pares ens tenien prohibit molt seriosament d'entrar-hi, perquè els totxos es desprenien i queien sense parar. El pare deia que es podia ensorrar de cop i volta una paret sencera. Però aquell lloc ens atreia amb una força màgica, amb els soterranis misteriosos plens d'esperits i fantasmes, les parets desballestades de la planta baixa o del primer pis, les escales penjant en el buit. No hi havia cap lloc millor que aquell per jugar. El carrer de la banda del darrere de l'edifici estava dividit en tota la seva longitud per un mur alt, de totxos, acabat per un dentat de vidres trencats. Des del mur es podien veure les cases de l'altra banda, del costat polonès. Eren gairebé a tocar de la mà, però pertanyien a un món completament diferent. Un món del qual havíem format part sense valorar-lo. Mai no se'ns havia acudit que el dret d'anar pel carrer allà on volguéssim fos res d'especial. Pujar al tramvia i sortir de la ciutat, per exemple. O bé, senzillament, anar al Gran Estany i llançar molles de pals signes i vagarejar per allà. Encara que, abans de les deportacions, aquí, al gueto, hi havia botigues, teníem amics, hi havia, fins i tot, un descampat on jugàvem a futbol. I també teníem aquesta casa enrunada. Sempre a prop hi havia la frontera. Podíem arribar fins aquí i prou.